El terme municipal de Beget té 54 quilòmetres quadrats i engloba tot el que és les valls d'Estavarsa, de Bolòs, de Rocabruna, el Riberal i també part del que és el Bestracà fins a sobre el Pairer. Forma part del que és la vall de Camprodon des del 1969 i tot i que aquí a Beget doncs, no tenim carretera fins al 1958. Si voleu que us ensenyo una foto on te podeu veure quan es va començar a obrir la carretera. I aquí una altra sense la carretera. Bé, actualment a Beget, ara en el que és el nucli de Beget, tenim, som uns 15 habitants, tot i que l'últim cens municipal de Beget, que data del 1948, eren 948 persones. I direu, ostres, de què vivia tota aquesta gent? Perquè aquí a Beget ara mateix no hi ha res. Doncs, bueno, vivien sobretot del bestiar, dels camps, per això tot era tan net, vivien doncs, del bosc, anaven a tallar els arbres i en feien travesses pels trens que, segons mi àvia, els venien a buscar els portuguesos. I també doncs, del carbó d'alzina, que clar, evidentment, quan va sortir el petroli, tot això es va haver acabat. Per comercialitzar tot això, llavors hi havien documentat 5 hostals, hi havia estanc, hi havia queviures, hi havia sastre, hi havia ferrer, hi havia força de tot. També hi havia el telèfon, que el vam tenir la Primera República, el 1931. Llavors, per pagar tot això que tots aquest comerç que utilitzaven, feien servir tant el trueque com la moneda espanyola, com també, a partir del 37, moneda de Beget. Bé, també abans hi havia escola de nens i nenes. Ara els nens van a l'escola de Camprodon o bé a l'institut. L'escola es deia Can Tobert, és on hi ha ara, bueno, on just a davant de Can Jeroni. I llavors també tenien presó a baix a Can Navarró i hi havia guàrdia civil que estava en una casa que es deia Can Pardal, que va caure el 1976. Bé, ens trobem a l'església de Beget, que data del segle XII, i és, i era, el punt de trobar dels vegetins i vegetines. És un edifici d'una sola nau, amb un campanar i amb l'absis a la part del darrere. A la part de dins de l'església hi trobem diversos altars barrocs, hi trobem la pica baptismal, que és on van batejar les meves filles, hi trobem un retaule d'alabastre amb la Mare de Déu del Roser i, sobretot, hi trobem la Majestat de Beget, que també data del segle XII. És una talla romànica vestida amb una túnica i per la festa hi posem una corona que fa 2 metres d'alçada i és una de les joies del romànic. Durant la Guerra Civil, com malauradament, com sabeu, pujaven, doncs, bueno, venien a cremar les esglésies. En Josep Dunyach, l'alcalde, el meu besavi, l'alcalde en aquell moment, va rebre una trucada que li deia que venien un comitè foraster a cremar la nostra església l'endemà. Què va fer? Va agafar tots els veïns, es van reunir tots i, bueno, van decidir un pla. Aquella nit ningú va dormir. Alguns dels veïns van venir aquí a l'església, van endreçar la Majestat, que la van endreçar a sota les escales de l'escola, Can Tobert, i la van tapiar. I llavors van agafar tots els sants i tot el que era de valor de l'església i també ho van amagar. Van agafar els bancs, van treure'ls a fora l'església, van trencar també alguns àngels perquè es veiés que havien tret realment tot allò de l'església i van fer una gran pira. Mentrestant, uns quants altres acompanyaven els capellans cap a la frontera. L'endemà, quan va arribar el comitè foraster, estaven tots els veïns i veïnes i l'alcalde aquí en aquestes escales, a davant de la pira que ja havien cremat, amb escopetes, algunes rovellades, amb forques i eines del camp, i els hi van dir que en el comitè foraster que ja havien fet la feina per ells, que l'església ja estava cremat. I el que vam fer aquell comitè, bueno, era doncs, remugar una mica, no s'ho creien, volien entrar dins l'església, però al final els veïns, amb la força de les eines, van aconseguir fer-los-hi creure, i van agafar i van marxar. I d'aquesta manera doncs, tenim l'església que tenim,
amb tots els elements a dins, es va salvar gràcies als veïns i veïnes de Beget.